Els antiavalots dels Mossos d'Esquadra assaltaven el rectorat de la Universitat de Barcelona a 3:45 de la matinada. El rector Didac Ramírez va trucar personalment dijous a la tarda al Departament d'Interior per demanar l'actuació dels agents. Els policies actuaven 5 hores després d'una roda de premsa on professors, estudiants i representants dels moviments socials havien demanat diàleg a la direcció de la universitat. Estem disposats a donar continuïtat a aquesta ocupació. Per tant, el nostre primer deure és anunciar que la voluntat de l'Assemblea ha estat donar continuïtat. Continuarem aquí. I si estem aquí és perquè considerem que els que en aquest moment estan defensant veritablement el futur de la universitat pública no és l'equip rectoral d'aquesta Universitat de Barcelona, que aquest matí mateix ha volgut aprovar un pressupost que directament entra en contradicció, col·lisiona amb les necessitats mínimes de manteniment d'aquesta mateixa universitat pública. L'any passat, aquest any que està a punt d'acabar, aquest curs acadèmic que està a punt d'acabar, al meu departament, a la meva universitat, tots els docents hem tingut l'oportunitat de constatar fins a quin punt s'ha produït una disminució dels estudiants, molts dels quals són incapaços de pagar el cost total de la matrícula que suposa continuar cursant els seus estudis a la nostra universitat. Vam fer ahir una ocupació superpacífica, tranquil·la. Estem aquí dormint, estem aquí fent classes, alguns professors estan traslladant les seves classes ordinàries en aquest espai. Ens quedem aquí, continuarem aquí. Si algú vol vindre a dialogar amb nosaltres, que sàpigui que necessitem uns tempos i que si volen establir un diàleg, que es respectin les nostres condicions de diàleg, no que se'ns tractin d'imposar les seves. Dissabte, a 12:45, la PUDUP tornava a convocar una roda de premsa a les portes de l'edifici històric de la UB, on denunciava l'actuació policial desproporcionada i la beligerància del rector. L'actuació no va estar exempta de polèmica, ja que algunes de les 40 persones que eren dins de l'edifici van patir tibades de cabell, cops i contusions. Se ha empezado a enseñar con varios compañeros, nos han puesto los dedos en los ojos, a mí se me han tirado como 3 o 4 energúmenos de estos encima, esas son las marcas que tengo en la cara. Primer hem desallotjat tota la gent que hi havia baix i que no havia tingut temps de pujar les escales tal com s'havia dit per l'assemblea i a poc a poc han anat traient els estudiants de forma molt violenta, de forma molt agressiva, amb insults, i nosaltres que hi ha crits en contra contra el que ens manifestem. La contundent intervenció policial podria tenir relació, segons ha indicat un dels professors desallotjats, amb la Conferència Àrabe Europea dels Rectors d'Universitat que copresidirà la princesa Sumaya Bint El Jassan de Jordània, al mateix edifici del rectorat del proper dijous. L'anfitrió serà Didac Ramírez. També tenim en compte que aquí la setmana que ve es fa tot un acte on venen 150 rectors de tot el món, on venen sultans, on ve tot això, i que no interessa que la universitat estigui ocupada aquí una setmana, perquè seria una visió internacional molt dolenta de cara a la Universitat de Barcelona, i sabem que és una de les principals raons que ens desallotgen. L'estudiant juga el joc de donar paraules boniques als estudiants, donar paraules boniques als que estan a dalt, i a l'hora de la veritat no posicionar-se clarament en les coses. És un llarg etcètera de diferents actes que acaben generant una situació d'escepticisme donada la seva hipocresia. Ahir ens parlava de diàleg, però mentre estava fent el diàleg ja estava demanant als Mossos que poguessin desallotjar el rectorat. I un llarg etcètera de situacions que, al ser mentides tan flagrants, només ens generen més desconfiança.